Mas Pagès. Mas Pagès és una edificació de grans dimensions formada per diferents cossos, actualment parcialment assorrada. Es conserva bona part de la façana principal del cos de ponent, el que permet observar que l'edifici tenia planta baixa i dues plantes. La construcció està feta amb murs de maçoneria i encara manté l'arrebossat exterior. Les obertures són rectangulars, a excepció de les portes de la planta baixa, rematades amb arc de mig punt, i les finestres de la segona planta també amb arc de mig punt. Adossat a l'eix i encara més malmès que l'anterior, hi ha un altre cos, fet en pedra, alguna carejada. Encara s'observen altres restes d'edificacions, però estan en un avançat estat de ruïna i cobertes de vegetació. L'heretat de Mas Pagès és una de les més antigues del terme de Mediona i ha pertangut al llinatge dels Castellví almenys des de mitjans del segle XV. Aquesta sembla ésser la data de construcció del primitiu Maset Vell de Mas Pagès. Les ruïnes actuals són del segle XVIII, propera a la original. Fou abandonada als anys 70 del segle XX. Dels 30 focs registrats a Mediona al fogatge de 1497, apareix un Pere Castellví del Mas Pagès. Al fogatge o cens de població de l'any 1515 hi figuren novament Pere i Antoni Castellví. L'any 1536 consta en Pere Castellví com a propietari del Mas Pagès. Segons els registres parroquials dels feligresos que es confessaven anualment, unes 12 persones s'aixoplugaven a Mas Pagès. La masia era no només com una unitat d'explotació agrícola, sinó l'eix vertebrador de la família tradicional catalana. Dos germans del Mas Pagès, Sebastià i Jaume Castellví, foren assassinats al gener de 1612. Al cadastre de 1717, un Francesc Castellví declara ser propietari del Mas Pagès i posseir 65 hectàrees. A finals del segle XIX, inicis del XX, la finca de Mas Pagès fou venuda a Quintí Gili. La família Gili ven Mas Pagès a finals de 1960 a Jover i Camps.